Tens por de la pàgina en blanc a l'hora de posar-te a escriure? És normal, molta gent n'ha tingut o en té. De tota manera, aquesta és una qüestió que se supera a base d'escriure. Quan més escrius, més fàcil és. Abans, però, d'arribar a aquest moment, tens algunes possibilitats, alguns trucs per superar-ho. Un és tenir molt, molt ben planejat què és el que vols escriure en una llibreta d'arguments. L'altre és, quan et poses a escriure, rellegir primer tot el que has fet el dia abans. Això et permet anar escalfant motors i, a més, et permet agafar millor el to. I en tercer lloc, la següent cosa que pots fer és, quan deixes d'escriure, deixar una frase a la meitat o deixar una escena a la meitat, de manera que l'endemà sigui més fàcil continuar.